Els vídeos de les declaracions de Carles Mundó, Joaquim Forn i la resta d'exconsellers davant la magistrada de l'Audiència Nacional Espanyola, Carmen Lamela, s'han difós per primera vegada. El judici va tenir lloc el passat 2 de novembre, poques hores abans que tots ells ingressessin a presó. En general, els interrogatoris van durar prop de 5 minuts, en els quals es pot comprovar com, apel·lant als seus antecedents personals i polítics, els exconsellers van voler argumentar que no creien en la violència com a solució política, sinó que sempre han apostat pel diàleg i la democràcia. La declaració de l'osonenc Carles Mundó va ser una mica més llarga, uns 8 minuts, però va anar en el mateix sentit. Mundó va assegurar que com a conseller de Justícia no va veure compatible manifestar-se davant dels tribunals de justícia. De fet, va recordar també que el Tribunal Suprem català havia descartat explícitament l'acusació per rebel·lió que havia fet Vox contra el govern el mes de setembre. Per la seva banda, l'exconseller d'Interior, el viladrauenc Joaquim Forn, va afirmar que tant públicament com privadament sempre va ordenar als seus subordinats i als Mossos d'Esquadra que els mandats judicials s'havien de complir. En els vídeos gravats amb la càmera de la sala d'interrogatoris es pot veure la magistrada Lamela, de perfil, a la dreta de la imatge, els dos fiscals a la part superior, els advocats defensors, d'esquena a la part baixa, i els exconsellers interrogats, de perfil, a l'esquerra de la imatge.